Senyor Harrington, puc dir Thomas? Sí, sí. Gràcies. Sí. Thomas, ets un nord-americà, ets expert en estudis hispànics, parles català. D'on et ve aquest interès pel que passa aquí? És una història molt llarga, però jo crec que sempre tenia una curiositat per les llengües, malgrat que ningú en la meva família parlava llengües. Jo crec que més aviat és un resultat de la tradició oral de la meva família irlandesa, irlandesa-americana, no? I una àvia que em contava històries molt, i jo crec que voler contar i escoltar històries és la clau de moltes coses. Parlant d'històries, tu entens què és el Consell per la República? Jo he entrat en el web i jo tinc una idea més o menys clar, però l'operativitat, diguem-ne, del Consell no entenc completament. Així no sóc l'única, d'acord. Tu defenses la desobediència civil. Bueno, en una entrevista vaig mencionar la importància de la desobediència civil en diversos moments, en diversos moviments històrics d'alliberació nacional, si vols dir-ho d'aquesta forma. Doncs jo crec que és una cosa que s'hi ha de plantejar d'una forma o altra. I per això pensava que, bueno, potser que no existia o no havia hagut una anàlisi o una discussió a fons d'aquest concepte abans. Fer vaga de fam forma part de la desobediència civil? Que entenc, sí, i molt. I és, per mi, la forma més noble de fer la desobediència civil. Però és una forma que dir que jo, una persona amb una visió moral, vull i no tinc poder real, no tinc poder material, jo vull imposar la meva visió sobre el món fent del meu mateix cos l'exemple per tots. I és una cosa molt poderosa i, per mi, de molta grandesa moral. I tallar carreteres, com hem vist que passava avui, també és desobediència civil? Suposo que ho és, i jo no diria que és el més efectiu, perquè té la tendència de provocar reaccions. Jo crec que abans, en una de les entrevistes, es parlava de no jugar al joc dels altres. I jo crec que la intencionalitat del gest podria ser molt sòlid, però has de pensar en les conseqüències en l'àmbit on estàs treballant o estàs intentant fer la teva alliberació nacional. El president Quim Torra va citar, ara fa uns mesos, Martin Luther King quan demanava una marxa pels drets civils. És comparable el cas català al cas dels afroamericans? Òbviament, la magnitud de l'opressió no és la mateixa, però no crec que... Jo crec que moltes vegades hem de demanar-nos quina és la qüestió moral central i fins a quin punt, i per això crec que és important parlar de desobediència civil, perquè és una prova de que fins a quin punt estàs disposat a sofrir per la meta del moviment. Doncs jo crec que si n'hi ha un grup de persones que senten suficientment forts sobre la qüestió, és molt legítim. Això no vol dir que l'opressió dels catalans és igual a l'opressió dels negres als Estats Units i que segueix existint. Tot el que ha passat en l'últim any a Catalunya ha situat Catalunya al món o simplement els catalans ens mirem massa al melic i ens pensem que tothom està pendent de nosaltres i en realitat no? Jo crec que n'hi ha una certa tendència de fer això, però jo crec que el món està a punt de realment començar a fer preguntes sòlides sobre el cas català. El problema català és un problema, com tots els problemes avui dia, que és un problema mediàtic. Rebem el que és la realitat a través dels medis. I els medis, ja sabem, són medis més aviat dels partits més poderosos. I si els partits poderosos poden crear una visió del que és Catalunya, costa molt per als catalans desfer aquesta visió feta des de l'altra banda. Doncs sí, el món està realment començant a prestar atenció, però cal molt més perquè els detalls de la situació sàpiguen. Tu dius que és un petit miracle el cas català, per què? Perquè no ha d'existir la cultura catalana, perquè és un cas de persones que han decidit, malgrat totes les raons per a no existir, que volen existir. I jo celebro qualsevol gest de vida
vida en tots els sentits, i jo crec que una vida cultural és una cosa, un tresor. I els catalans han decidit seguir existint. I per a mi, en un món que vol homogenitzar-nos tant, jo crec que és una victòria moral important. Tu que ets catedràtic d'Estudis Hispànics, veus alguna similitud entre el cas català i els processos d'independència a l'Amèrica Llatina? És una bona pregunta. Els processos són tots diferents. Jo conec potser millor el cas dels argentins, i n'hi havia un fort impuls de forces estrangeres en el cas de la independència argentina. Els britànics volien establir un mercat lliure en l'Atlàntic i anaven en contra del monopoli que tenien els espanyols en aquella part del món. Doncs no sé si és una bona comparació. Jo crec que hi ha certes semblances, en el sentit que hi ha un grup de persones que volen altra cosa, però no veig grans paral·lelismes. Creus que el federalisme és la solució al que està passant a Catalunya i Espanya? Dic en el llibre que jo sóc un federalista en vies de recuperació. No? Per què? com jo crec que n'hi ha molts federalistes. Jo era una persona convençuda durant molt de temps que el federalisme va ser la solució, però has de tenir un diàleg. I amb qui podeu els catalans parlar del federalisme quan no es pot parlar d'una elecció? D'un referèndum. D'un referèndum, millor dit, sí. I des de fora com es veu el paper que ha fet la diplomàcia catalana, per exemple? Bueno, diplomàcia catalana. L'acció exterior de la Generalitat. Acció exterior. Jo crec que es podria fer més coses. Jo crec que en aquest sentit el Consell de la República és un experiment molt interessant, perquè està portant la qüestió català als nous medis. I jo crec que si n'hi ha hagut una peça que faltava, si ha faltat fins ara, és que els nous medis no han sigut l'objecte de tot. Tenim un nou grup de persones amb menys de 30 anys que no estan participant en la bona vida al nostre país, i tot arreu. I jo crec que per a tenir una victòria aquí en el cas català has de parlar amb les persones amb menys de 30 anys. Una cosa molt interessant és el que està passant amb Israel i el boicot d'Israel als Estats Units. Malgrat tota la pressió mediàtica, els joves estan dient no, no volem seguir amb el suport sense qüestions d'Israel, perquè ells veuen el món d'altra forma. I jo crec que si pots parlar amb ells, podeu parlar amb ells, tindràs una possibilitat d'extendre molt més l'àmbit o el radi d'acció del catalanisme o l'independentisme. I l'acció de la diplomàcia espanyola? Bueno, jo no entenc qual és la seva estratègia. El senyor Borrell està dient coses, fent coses que ell, en el seu feudo interior, com es diu, no? Possiblement pensa que està ajudant a la seva causa, i potser en un cert moment pot ajudar a intimidar certes persones en un moment donat, però a la llarga fer queixes de persones que estan simplement expressant la seva opinió personal o política, i a més són persones elegides per altres governs, i em sembla contraproduent. Doncs precisament del paper de la diplomàcia i dels ministres d'exteriors en volem parlar ara amb una persona que va ser ambaixador als Estats Units ara fa uns anys. Thomas Harrington, moltes gràcies per haver vingut aquesta nit a Preguntes Freqüents. Fins la propera. Moltes gràcies. Gràcies. I aquesta persona és Jorge Descallar. Bona nit, buenas noches. No sé per què li dic bones noches, si és mallorquí. Sí. Bona nit. Hola, com estàs? Molt bé, endavant. Sí, sisplau. Ah, no, a l'altre costat. És que, mira, doncs ara anem cap aquí.